Qui m'anava a dir a mi que 20 anys després de prendre la decisió d'apuntar-me a la falla del barri de tota la vida, gràcies a que una gran amiga em va obrir les portes, tindria l'oportunitat enguany de dir-vos unes paraules com a president d'aquesta comissió. Estar al capdavant d'aquesta comissió no seria possible sense el suport de la Junta Directiva. Sense la seva labor i esforç, la realització de cadascun dels actes seria inviable. També volgué agrair a les persones que sense figurar en ningun lloc sempre tenen en la seva boca un «en què us puc ajudar?» I, com no, també als fallers i falleres d'honor, als nostres abonats i abonades, i a les persones i empreses que d'una manera o una altra col·laboren en fer més gran la Berni. A la meva família i amics no fallers, dir-los que gràcies per aguantar les meves ausències. Ja sabeu on trobar-me. En 2019, el nombre de membres de la comissió és el més elevat de la seva història. Estem rondant els 450 entre gent adulta i components de la comissió infantil. La responsabilitat d'acontentar a tots en consonància és encara major. La Berni la composem persones amb gustos, ideologies, necessitats i prioritats diferents. En la nostra falla cada vegada estem més compromesos amb la cultura i la societat, cosa de la qual cada vegada estic més orgullós. No obstant aquesta diversitat, el que tenim en comú i el que ens uneix a tots és l'amor per les falles, les ganes de fer bé les coses i passar-ho encara millor. Durant tot un any convivim, riem, plorem. Com més units, millor ho passarem en la setmana fallera, en la qual veu la llum el treball de tot aquells temps. Enguany tinc el plaer de compartir l'any amb Raquel, Sabina i Nachete i les seues respectives famílies. Un verdader descobriment. La nostra fallera major, que discretament ha agarrat el càrrec amb força, està sempre disposada a qualsevol cosa que li demane. El nostre president Nachete, inquiet, afectuós i d'allò més divertit que tenim. Sabina, la nostra fallera major infantil, una xiqueta d'aparença seriosa, però que quan agafa confiança és molt enginosa i a voltes bruixeta. Aquestes falles anem a gaudir al màxim, ningú ens pot parar. No oblideu ser sempre vosaltres mateixos i cridar ben fort als quatre vents, vi diferents. Bones falles per a tots i totes. Visca la Berni i visca les falles!